el treball de Hewlett-Packard és important a nivell local. Les nostres iniciatives ens permeten crear valor, ja que el valor és allò que perdura. I excel·lència, ja que l'excel·lència marca les diferències, quelcom clau en un entorn tan competitiu com l'actual. Un pas més de l'estratègia de creixement d'HPE és generar valor en aquest mercat mitjançant un impuls en la investigació i desenvolupament gràcies a les noves solucions que poden suposar la creació de tecnologia d'avantguarda. HPE creu en la gent com a peça clau de transformació i creixement. És per això que HPE aposta per Girona. Aposta per la creació d'un centre que generi talent, que impulsi el nostre compromís amb les universitats i administracions, atraient d'aquesta forma coneixement i experiència a la regió. Basem l'estratègia de desenvolupament d'HPE en les persones. HPE cerca el talent i potencia l'activitat i creixement de l'empresa al seu voltant. Amb aquest principi, HPE situa els centres de competència sobre una peça clau, l'Observatori Tecnològic. Mitjançant acords amb les universitats, HPE posa en marxa els observatoris tecnològics, els quals obren la porta als estudiants a formar-se i a introduir-se en el món professional amb el recolzament d'una empresa referent mundial en innovació en el sector de les tecnologies. La descentralització de les activitats de la companyia en centres de competència possibilita a HPE la industrialització dels serveis, reduint així els costos i millorant la satisfacció dels seus clients. Els models industrialitzats de producció de solucions d'HPE es recolzen en l'ús de productes HPE punters en la indústria per a la gestió de qualitat i seguretat, l'especialització, l'alta productivitat. Les administracions juguen un paper clau en el desplegament dels centres de competències d'HPE. Amb el seu compromís i impuls, actuen de catalitzadors, dinamitzant i permetent fer realitat la creació dels centres i difonent el seu creixement. Gràcies a factors clau com la motivació dels empleats, els models productius, el recolzament de les administracions públiques, els centres de competències d'HPE creixen més eficients i més competitius. Sota el model de centres de competència, l'Observatori Tecnològic és l'exemple d'èxit de la col·laboració d'HPE amb les universitats. Mitjançant l'acord HPE-Universitat es permet conjugar dos objectius. D'una banda, es facilita un major apropament de la universitat a les últimes tecnologies d'HPE. D'altra banda, HPE pot identificar talent a la universitat i optar a incorporar-lo al seu centre de competències. Les universitats amb les que HPE té acords s'han convertit en la principal pedrera de nous professionals dels centres d'HPE. A l'Observatori Tecnològic, els alumnes de la universitat realitzen projectes sobre solucions d'HPE. Els projectes, recolzats amb la tutoria conjunta d'un consultor i professional d'àmplia experiència i d'un professor de la universitat, s'emmarquen com a projectes fi de carrera, màster o grau. Els alumnes disposen d'un centre de demostracions per a donar a conèixer les empreses del territori, tant les solucions d'HPE com les capacitats i coneixements de la universitat i els seus alumnes. Així, a manera d'exemple, es contemplen sessions sobre qualitat de software, les TI com a suport a la coeficiència, supercomputació i les seves àrees d'aplicació, mobilitat, cloud computing i big data. Els alumnes que participen tenen preferència per a treballar en el centre i per incorporar-se al programa HPE University. Neix una proposta. HPE, sota el model plantejat, va proposar a la Generalitat de Catalunya la creació d'un centre de competència al territori. Es va estudiar la viabilitat del projecte i es van valorar diferents alternatives d'ubicació: Lleida, Tarragona i Girona. Les alternatives de Lleida i Tarragona suposarien entrar en competència directa pel talent amb d'altres empreses del sector. Girona es va perfilar com la millor de les opcions. Es van establir contactes amb la Universitat de Girona, l'Ajuntament de Girona, el Parc Científic i Tecnològic i d'altres agents públics i privats del territori. Des del primer moment, l'interès i la motivació foren compartits. I gràcies a la bona sintonia, es van anar trobant els recolzaments, que van permetre avançar ràpidament en el disseny del projecte.
gràcies a l'oportunitat i confiança de la Direcció General de Telecomunicacions i del Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació de la Generalitat de Catalunya, el projecte és finalment una realitat. Mitjançant el contracte de col·laboració públic-privat d'aprovisionament i manteniment d'aplicacions de la Generalitat de Catalunya en els àmbits del negoci institucional, gestió de la contractació i gestió de continguts i portals, és possible posar en marxa l'activitat del centre. Neix el Centre d'Innovació i Modernització d'Aplicacions d'HP, CIMA, un projecte que recolza els seus fonaments en uns sòlids pilars, garantint d'aquesta forma un futur de creixement sostenible. Un dels pilars, ubicar les instal·lacions d'HP a prop del talent. Les persones són la matèria prima i contribució fonamental del projecte que proporciona la Universitat de Girona. L'espai per a desenvolupar el projecte que assegura aquesta proximitat és el Parc Científic i Tecnològic de la Universitat de Girona. Les administracions públiques, la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Girona proporcionen el segon dels pilars. S'aposta per la formació i l'ocupació d'alta qualitat a Catalunya mitjançant la innovació i les tecnologies de la informació. La base del projecte es complementa amb l'experiència d'HP en la creació de centres de competències d'alt rendiment i la seva capacitat d'innovació. HP proporciona plans de carrera professional que garanteixin l'alta motivació, formació, progressió i projecció internacional dels seus empleats. El Centre d'Innovació i Modernització d'Aplicacions d'HP, CIMA, a Girona, és ja una realitat. Ha nascut amb la voluntat de promocionar el talent, la innovació i l'excel·lència, ingredients que ens faran ser més eficients, més competitius, millors. La missió del centre serà la recerca, la innovació i el desenvolupament de noves solucions i serveis en l'àmbit de les tecnologies de la informació. Incorpora perfils d'alta formació i especialització en aplicacions, amb la finalitat de proveir serveis de manteniment i desenvolupament d'aplicacions i serveis de qualitat de programari, i arrenca amb una capacitat de 30 professionals. El Centre de Girona s'integra a la xarxa internacional de centres d'HP, donant suport tant a la Generalitat de Catalunya com a altres clients a nivell nacional i internacional, i així garantirà serveis de proximitat amb vocació de convertir-se en un referent d'exportació de serveis TIC a la comunitat internacional. HP renova l'aposta pel territori, enfortint la seva presència a Catalunya, donant continuïtat i ampliant el pla que va engegar ja fa anys amb la creació de la seu d'HP a Sant Cugat. Amb el Centre de Competències d'HP a Girona, som més eficients, innovem, creem valor i fem país.